Badalona és el meu punt de partida amb la fotografia. Quan estic començant a estudiar periodisme, on faig els estudis, i començo a treballar amb un medi local, que es deia La Veu de Badalona, i allà doncs, necessitàvem algunes fotografies, érem dos o tres que ho fèiem tot, amb la qual cosa doncs, s'havien de cobrir tots els fronts. I així vaig començar fonamentalment a enfocar sobre els problemes, que és el que tractàvem en aquesta revista, perquè hi havia l'oficial i aquesta era una mica la contestatària dins del que podia ser a l'època, perquè estem parlant dels anys 73, 74, 75, en què jo començo a fer unes fotografies per acompanyar els articlets que anem fent, no? I que també feia per alguns diaris de Barcelona. Així és com ingresso en el tema de la fotografia, però diguem-ne per mi en aquella etapa doncs, és més aviat com era habitualment dins la premsa un element per acompanyar el text escrit. I això ja ho vaig viure fins i tot ja quan vaig estar en els diaris i en revistes, perquè hi havia, vull dir, era i moltes vegades el que seleccionava la fotografia que es publicava era el redactor. Vull dir, els redactors tenien un estatus i el fotògraf era un comparsa, per dir-ho d'alguna manera, bueno, tampoc potser no és tan, no, potser és una mica exagerat, però diguem-ne sí que era un element de suport a la informació habitual. Després de les fotografies, esclar, arriba l'època de la transició, a l'any 76, que és quan ja faig aquestes fotografies de les manifestacions que van sortir publicades arreu del món, i que els companys, evidentment, de premsa s'assabenten que existeixen, tot i que en aquell moment aquí només se'n van publicar un parell o tres petitetes a Mundo Diario i a la revista Ciudadano, on jo col·laborava, que va ser motiu de que el director fos apercebut a Madrid, de quan torneu a publicar una cosa similar us tanquem la revista. O sigui que veiem que amb les limitacions que estàvem aquí al país i que aquestes fotografies de les manifestacions del 76 no es van poder doncs, publicar fins al cap d'un any aquí. No? Just quan vaig fer aquestes fotografies del 76, jo havia començat, m'havia interessat en conèixer el procés del revelat per poder-me ja revelar els rodets i fer-me les còpies a casa. És a dir, encara no s'havia acabat el curs i em vaig trobar amb les fotografies al damunt, fetes ja, i repartint-les pel món, i en el moment en què em comencen a demanar fotografies als companys. Era un moment en què apareixien moltes revistes noves, es va reeditar Quadernos para el Diálogo, que havia estat suspesa anteriorment durant l'època franquista, i revistes noves, Realidades, Possible, Cambio 16, bueno, un món. I doncs, aquestes revistes, evidentment, doncs, necessitaven nodrir-se de fotografies i una mica el referent de les fotografies més dramàtiques de l'etapa aquella era jo, i uns quants més, evidentment, que estàvem a dins del medi, però diguem-ne que a mi em va obrir la possibilitat de poder viure, d'anar subministrant les fotografies que em demanaven o de vegades fotografies que havia fet que em demanaven tens alguna cosa d'aquest tema o d'aquest altre o de tal personatge. Així va ser com vaig entrar jo en el món de la fotografia, vull dir que jo davant dels fotògrafs vocacionals haig de fer una reverència perquè jo vaig entrar-hi per accident al món de la fotografia. I vaig entrar per accident i m'hi vaig mantenir perquè vaig veure el poder que es va, vull dir, aquestes fotografies, la repercussió que van tenir a nivell internacional, clar, això en paraules no hauria pogut passar mai, no? En canvi, aquelles imatges resumien un moment de gran tensió en el país, que era aquest canvi polític després de la mort de Franco, perquè les fotografies van ser fetes tres mesos després de la mort de Franco, és a dir, que l'aparell encara estava funcionant a ple funcionament. Clar, la fotografia llavors em va començar a interessar en l'aspecte de poder
de poder dir, bueno, una cosa que sempre deia, per què has de parlar de la fotografia? Deixa que la fotografia parli per tu, no? Vull dir, perquè pensava que la fotografia havia de dir tot, no? Per mi em semblava que, a mi potser per aquesta formació com a periodista, entenia que la imatge havia de compendiar la màxima expressió del fet, del lloc, i no sé, i recollir en els fons, en els segons, tercers plans, si hi havia elements, incorporar-los per donar més informació a la imatge en si, no? I així és com vaig començar realment a disfrutar, perquè bueno, normalment eren moments que la gent no era molt, molt feliç als llocs on feia les fotografies, vull dir, hi havia problemes en aquells moments, no? Però, diguem-ne, el poder recollir i transmetre a la imatge a una tristesa, una gran manifestació, uns moments violents, o unes cares d'uns obrers que estan allà escoltant un míting que ara, clar, vistes amb els anys, adquireixen una nova lectura, no? En aquell moment, per mi eren evidències, purament evidències, que jo, si me les agafaven i es publicaven, estava molt feliç, perquè jo pensava que les fotografies es feien per ser publicades per ser impreses, o si no, tampoc no hi havia més transcendència, no? Però en aquest moment sí que puc veure que, clar, bueno, en el llarg dels anys, a més, doncs, aquests processos de cronològics, de coses que van passant entremig, i vas veient que hi ha unes fotografies que segueixen tenint una capacitat d'informar i de transmetre no, l'essència del que passava en aquell moment, en aquella època, realment, clar, t'agrada que les fotografies segueixin tenint la seva vida pròpia, no? Jo crec també, em permeto fer un incís, de que la intensitat en una fotografia, bueno, d'una banda, revela, en certa manera, l'actitud del fotògraf que hi ha al darrere, no? Però també, a l'època que anàvem amb el rodet, i moltes vegades anàvem un tros de rodet només, i havies d'economitzar el material, és a dir, havies d'estar molt atent per saber, i molt t'havia de sortir just la convicció de que és ara, no? I pam, ja està, feta. I després tot el procés que implicava tornar a casa sense saber si aquella fotografia existia. Vull dir, a mi m'agradava molt tot el procés del analògic perquè t'obligava a estar a dins, allà, no? I cada fotografia prèvia que havies fet l'havies de retenir aquí, no? Per continuar explicant el que volies explicar. Tot això ho estic dient una mica amb el sentit de dir que per mi tot el procés de la fotografia analògica, el revelat, després el veure la imatge a la pel·lícula, el posar-te a l'ampliadora, el copiar la fotografia, tot era tot un procés molt, però molt, que t'absorbia absolutament, no? I a mi em semblava molt, em compensava moltíssim.